Francesc Vera, sóc un dels components dels participants en l'exposició i en el llibre que presentem així en els Porxets, i som un col·lectiu de quatre fotògrafs i quatre escriptors que fem aquest tipus de coses. Uns treballs de col·laboració entre la fotografia i la literatura, i ja aquesta és la cinquena ocasió, perquè aquest és el cinquè volum de la col·lecció Efímer, que li diguem, que li posarem en un moment determinat, pensant que potser seria tan efímera que no faríem molt més volums, i ja en el cinquè número pensem que ja no és tan efímer, ja deixem una miqueta de constància del que estan. D'altra banda, també diguem efímer perquè la fotografia, igual que la literatura, solen fixar-se en qüestions efímeres per a donar-los una perdurabilitat i una transcendència més enllà de lo que és el moment puntual. I per tant, té aquesta part, diguem, metafòrica, no? de permanència de les coses efímeres. A partir del número 3, va ser, utilitzem sempre una cita d'algun literat. Per exemple, el número 3, posar una cita de Shakespeare, de la comèdia Al vostre gust, i la titularem aquella, el titularem 10 al nostre grup. En aquell moment érem 5 fotògrafs i 5 escriptors, i li donarem aquest títol. Perquè era en aquell moment que estava una referència, una frase que deia en la comèdia de Shakespeare, que deia que qui té, els que ha vist moltes coses però no té res, és molt ric en els ulls però molt pobre en les butxaques, no? I d'alguna manera els fotògrafs són això, rics de la visió però són pobres en la butxaca, perquè és una ruïna la fotografia, no? En el següent número, que és l'anterior, el número 4, que li diguem sobre l'espai i l'instant, ho farem a partir d'una cita, també d'un fragment d'un episodi de la novel·la Incerta glòria, de Joan Sales, en el que parlàvem, es feia d'això que ell parlava, que quan estava en el front pensava que aquells espais que no tenien, no eren un paisatge insulsos, però que després va entendre que allò eren moments, no? I parlàvem per això de l'espai, sobre l'espai i l'instant. I ara ens centrem a partir d'uns versos de Jacques Prévert, un poeta francès dels anys 50, que parlava sobre el dret de mirar, no? I a partir d'aquests versos hem confeccionat aquesta sèrie, l'exposició i el llibre que tenim enguany. Versos de Prévert venen a dir en un moment determinat que ell s'estima allò que s'estima, i aquestes coses que ell s'estima el miren, però que ell també, aquells que ell s'estima, ell mira aquells que s'estima, i que això d'estimar-los li dona el dret de mirar. Per tant, en fotografia sempre mirem cap a l'exterior, igual que en literatura es fixen, se suposa, una mirada cap a l'exterior per a després revertir a una mirada interior. I això és el motiu de l'exposició. Cada un mira aquelles coses que li interessen.
també és un moment determinat en el que tot el políticament correcte, no?, de l'actualitat, en la que les coses mira molt, quines coses poden mirar-se, quines coses poden fotografiar-se, quines no, on acaba allò de la intimitat i no, és un problema ètic que es presenta, o un fals problema ètic, en la mida en què suposa una limitació a la mirada, no? I, per tant, aquest dret a mirar, hem de saber fins a on arriba, fins a on, quins límits es planteja, i al mateix temps en la societat actual es dona una paradoxa, i és que mentre la gent es fa selfies a tota hora i està penjant en les xarxes socials contínuament, en canvi és molt reticent a que se li puga fotografiar o que la gent el puga mirar, no? Es crea aquest fet paradoxal i a partir d'ahir és on plantejàvem això. Després cada un dels participants la mirada la destina a aquelles coses que li poden interessar. I com diu en el text Josep Lozano, en dels textos que formen part del llibre, també es planteja, diu, que a més del dret de mirar, caldria plantejar-se l'obligació d'imaginar. Fotògrafs que participem, a banda de la meva participació, està Pep Aparici, que fa una sèrie de fotografies xicotetes, de xicotet format, en blanc i negre, molt mogudes, no? Molt de, que més som, intenten més suggerir que mostrar. Hi ha unes fotografies de Xavier Mollà, que són cianotípies, són procediments antics, un procediment del segle XIX en el que es preparava el paper a base de ferricenur potàssic i tot això es posava a la llum i després es revelava en aigua oxigenada. I Nacho Francesc, que bueno, les fotografies de Xavier són molt intimistes, molt de llocs interiors, un poc abandonats, en els que el temps s'ha anat passant. I Nacho Francesc es fa també fotografies en blanc i negre, són fotografies fetes en procés analògic, que és l'home que passa, no? L'home que camina, que va passant pel carrer, que és fugaç d'una manera, en una certa fugacitat, i captada un poquet així a la guai. No? Després, cada un dels fotògrafs, dels treballs dels fotògrafs, s'acompanya en un text d'un autor. En el meu cas, el meu partener, diguem així, és Josep Lozano, que ha escrit un text sobre el dret a mirar. En el cas de Pep Aparici, que és una cosa que sempre comparteix en ell, és Rafa Gomar, un escriptor de Gandia. En el cas de Xavier Mollà, és Garrido, espera, que no me recordo d'això com diuen, Emilio Garrido, que no se n'anava, que de quan en quan ja és Emilio Garrido, que ha sigut un periodista que ha escrit i que ha participat en Televisió Espanyola, en Ràdio Nacional i en TV3, en molts llocs, i finalment qui acompanya les fotografies de Nacho Francesc és Rosa Mascarell, que és una escriptora, també es dedica, també és artista i també escriu sobre les seues fotografies. Parella fotògraf-escriptor, s'ho parlen d'un poc, n'hi ha alguna idea d'això i després cada un va al seu aire. No? És a dir, no es tracta mai
de que les fotos il·lustren els textos ni que els textos expliquen les fotos, sinó que d'alguna manera, de manera independent, entre elles es creuen i creen una sèrie de nous continguts. No? No es tracta de fer que una cosa estigui al servei de l'altra, sinó que siguin independents però que d'alguna manera es complementen. El que fem habitualment és, com dic, este ja és el cinquè número, ens reunim, generalment un dinar en l'estiu, i parlem els d'això. Què podíem fer? Com d'això? Com ho plantegem? I traguem un poc el tema a partir del qual es pot treballar. Ho aporta, diu, jo he llegit això, podia ser a partir d'esta frase, podia ser a partir d'esta idea, i ja a partir d'aquest moment comencem a treballar de manera ja cada un independent i anem ja gestionant la distribució, diguem, tant del llibre com de l'exposició en entitats col·laboradores, que són les que d'alguna manera fan possible tota aquesta sèrie d'experiències. En aquest cas participa l'Ajuntament de Sueca, participa l'Ajuntament de Gandia, el de Bellreguard, el d'Oliva, el d'Alzira. Un tipus de fotografia que se va per les xarxes socials que és irreflexiu, és allò de captar la imatge i compartir-la tot de seguit. No? Hi ha un altre tipus de fotografia que és una fotografia reflexiva que necessita un temps, que passa, que no es fa de manera impulsiva, encara que el moment de prendre la imatge pugui ser-ho, després necessita una reflexió i una interiorització i integrar-se dintre d'un discurs global, d'un treball més complet. Pot ser que passen anys i és quan aquestes fotografies es mostren a l'exterior, quan han passat tot aquest filtre i tot això, i que és el que li dona aquesta entitat, diguem-ne, més artística, no? o més estètica o de criteri més plàstic. L'exposició s'inaugura dijous 28 d'abril i estarà fins al dia 15 de maig, en horari de vesprada, que és l'habitual d'ací de la sala d'esportxets.